Indica com si estigués ara. Molt bé, bona tarda. Avui seguim el curs de gestió i distribució de senyals audiovisuals amb el tema del perceptró, que seria la primera arquitectura, la primera forma de resoldre els problemes que vam veure l'altre dia. L'altre dia vam veure els problemes de regressió logística i de regressió lineal i avui veurem doncs, una arquitectura, una simple arquitectura, un simple sistema que permet resoldre aquests dos problemes i, a més, veure com es poden aplicar en problemes de classificació. Llavors, som-hi a compartir la pantalla. Aquest cap aquí. Aquest cap aquí. Molt bé. En principi heu de poder estar veient la pantalla compartida. Som-hi amb aquest tema. Primer de tot, agrair en Santiago Pascual i en Kevin McGuinness que em van ajudar en el seu moment a preparar aquest tema. Si voleu veure aquest tema en anglès, inversions antigues, podeu veure aquests vídeos que ja teniu disponibles i igualment aquesta classe quedarà enregistrada. Això és com us he estructurat el tema aquest del perceptró. Primer que farem serà repassar els problemes de regressió lineal que queríem veure l'altre dia, veure què vol dir això, una variant que es diu regressió logística i per què combinat amb un últim pas que es diu fer una decisió per llindar, que seria aquesta part d'aquí, això permet resoldre un problema que és el de classificació binària. Per tant, veureu ara com fent aquests passos, simples passos, al final podem resoldre problemes de classificació binària, vol dir entre dues classes diferents. I després, més endavant, us explicaré doncs, com aquests problemes, amb una única arquitectura, amb un únic sistema, es poden implementar i resoldre. El primer problema que vam veure l'altre dia és el de la regressió lineal. Recordeu que l'altre dia us vaig explicar que hi ha com dos grans famílies una mica de problemes, de tasques que podem resoldre amb aprenentatge automàtic, que és la regressió i la classificació. Bàsicament la diferència és que en regressió les sortides són valors continus, que podem prendre qualsevol rang de valors. En el cas de la classificació, les sortides són valors discrets. Hi ha uns valors predeterminats i les sortides, el resultat, sempre ha de ser un d'aquests valors predeterminats. Ara ens centrem en el de la regressió, que són els valors continus. En aquest exemple que teniu aquí, teniu una variable d'entrada, la x, que estaria en aquest eix, i una variable de sortida, y, que està en aquest eix. Crec que l'altre dia us vaig explicar que en aquesta gràfica que està representant és si tenim aquestes mostres d'entrenament, per tant, tenim parelles de dades, estem fent aprenentatge supervisat, val? Vol dir que tenim parelles de dades d'entrada x amb la seva resposta de y. Podrien ser, per exemple, potser us dono l'exemple de, donat els metres quadrats d'un pis, doncs saber quin preu seria just pagar. I potser feu un estudi de mercat i mireu, mira, doncs tots els metres quadrats aquests van pagar o demanen tants diners. I podeu fer-vos una gràfica, doncs podria tenir aquest estil. I llavors la pregunta que us feu és, bé, molt bé, imagineu-vos que vosaltres, no sé, teniu un immoble i voleu vendre, doncs quin preu li podríeu posar segons el que esteu veient en les vostres dades que heu recollit al mercat. Llavors, una forma de resoldre-ho és estimar els valors d'una línia, estimar els valors d'una recta, de fet, vol dir trobar el pendent i el biaix. Si trobeu la B doble i la B, podeu definir aquesta línia i per qualsevol nou valor X que tingueu, que no teníeu en els punts verds, podeu fer prediccions sobre els valors de Y. I aquest és bàsicament el concepte d'aprenentatge automàtic. Vol dir com fer entrenament. Si entrenament vol dir estimar els paràmetres, en aquest cas, B doble i B, del vostre model. En aquest cas, el model és un regressor lineal. A partir de la setmana que ve, farem pràctiques en un entorn que es diu PyTorch, que és aquest logo que teniu aquí. Quan vulgueu implementar un regressor lineal en PyTorch, senzillament el que haureu de fer és fer una crida a una funció que es diu linear i posar
el número d'inputs, seria el número de la dimensió del vector d'entrada, en aquest cas, en aquest exemple seria 1, 2 i 3, i el número de sortides, és a dir, la dimensió de sortides. En aquest exemple, hi ha tres vots d'entrada, per tant, seria unes dades de tres dimensions d'entrada i la sortida és una única escalar, una única Y. Llavors, per això posaria l'1. Això el proper dia, o en els propers dies, ho posareu en pràctica a l'hora d'implementar aquest tipus de sistemes, uns regressors lineals. Aquest és el més fàcil, més fàcil i bàsic de tots. Penseu, però, que el nostre objectiu és resoldre un problema de classificació. I ara el que faré és, molt a poquet, explicar-vos com podem passar d'un problema de regressió a un problema de classificació. Imagineu-vos un cas que us pot semblar molt complicat, però és el que al final acabarem atacant aquí en aquest curs. Imagineu-vos que tenim imatges, aquí en aquest cas teniu imatges de gats i de gossos, i que d'alguna forma, i que ara us pot semblar màgica, és aquesta fletxa que hi ha aquí, aconsegueu que per cada imatge hi hagi un únic valor, un X, un eix, que tindríeu, seria aquest eix que teniu aquí, en el qual projecteu cadascuna de les imatges sobre aquest eix. I que, a més, fixeu-vos com queden. Fixeu-vos que abans de fer aquesta projecció, abans de trobar aquesta representació, en aquest cas d'una dimensió, us estic mostrant els gats i els gossos, tots barrejats. En canvi, després de fer la representació, després de fer aquesta projecció, queden tots els gats en un costat i després queden tots els gossos en un altre costat. Si aconseguim obtenir aquesta fletxa màgica, aquesta eina que ens projectaria totes les imatges de gats cap a uns valors i imatges de gossos cap a uns altres valors, això és el que seria molt interessant, perquè després resoldre el problema de classificació entre gats i gossos sembla bastant senzill, no? Perquè ja els tinc tots projectats sobre un escalar, tota aquesta part d'aquí són gats, tota aquesta part d'aquí són gossos. Doncs aquesta part d'aquí, que és la més complicada, és la que més endavant veurem que és el que són molt bones les xarxes neuronals profundes per resoldre, per aprendre representacions. No cal que siguin d'una dimensió de sortida, poden tenir més dimensions, poden ser vectors de més dimensions que no sigui un, només que un em va molt bé per fer dibuixos i per explicar conceptes, però a nivell pràctic, amb un únic escalar, amb un únic número, no podré fer moltes coses, però no pots expressar moltes, no són molt expressives. En aquest cas, suposarem que això existeix. Val? Suposarem que existeix una representació que, amb aquestes dades d'entrenament, li dic gats i gossos, i que d'alguna forma aconsegueix projectar-los d'aquesta forma. Val? La idea està que aquest alineament que veieu sobre l'eix correspon a la representació de cadascuna d'aquestes imatges. Imaginem, doncs, que tenim aquesta representació màgica. A partir d'aquí, el següent pas és el que s'anomena que ens pot ser interessant és la regressió lineal. La regressió lineal el que fa és una mica moure les dades d'una forma lineal, fa projeccions lineals de les dades. Llavors, fixeu-vos què estic aconseguint aquí. Estic aconseguint que el gat que tenia col·locat aquí sobre el 0 se'm queden i ja cap als valors negatius. Estic movent totes les dades d'una forma més o menys lineal. És un exemple que he fet una mica a mà, potser hauria d'haver treballat una miqueta més, però bàsicament la idea està que ens ho fem quadrar perquè tots els gats quedin mapejats a valors negatius i tots els gossos mapejats a valors positius. Això és el que una regressió lineal podria fer. Si estem projectant, en aquest cas, d'una variable X a una variable A amb una línia recta, que serà el tipus d'operació que podríem fer amb una línia recta. Sí? Una línia recta amb el seu biaix. Vull dir, el seu pendent per un biaix, aquest tipus d'operacions doncs, es poden fer sense problema. Per tant, ara el que hem fet és col·locar-nos les dades molt ben posades per resoldre el problema de classificació. Fixeu-vos que el que estic intentant fer ara és com a partir de regressions, que és aquesta part que esteu veient ara, això ens pot ajudar a després resoldre un problema de classificació. O sigui, ara hem orientat les dades d'una forma que ho tenim molt bé
per poder classificar entre gats i gossos, però encara ens falta fer aquest últim pas de classificar entre gats i gossos. Llavors, pregunta per vosaltres. Imagineu-vos que tenim aquest problema de classificació entre gats i gossos. Imagineu-vos que efectivament hem aconseguit projectar els gats cap als valors negatius sobre una variable A, aquí l'he dit, abans seria com la variable sortida, i els gossos en aquesta altra banda. I a més, el que volem, o que la nostra convenció serà que si la sortida del sistema és un 0, això voldrà dir gat. I en canvi, si la nostra sortida del sistema és un 1, això voldrà dir gos. Llavors, pregunta, quina funció coneixeu que, si la posem sobre aquest eix A, aconseguirà fer el que us estic demanant, no? Que els gats passin a ser zeros, queden representats com a zeros, i els gossos queden representats amb un número 1. Quina funció coneixeu que fa aquesta tasca? Bé, hi ha dues respostes que coincideixen, que proposen que sigui la funció signe. Val? La funció signe podria ser una solució amb un enunciat diferent. Així, la funció signe, si la recordeu, el que fa és els valors positius els posa, es mapeja a 1 i els valors negatius els mapeja a menys 1. I el que passa és que aquí us estic demanant que els valors positius vagin a 1 i els valors negatius vagin a 0. Per tant, no és ben bé la signe, però s'hi acosta, s'hi sembla molt. Quina podria ser? Val, hi ha la resposta step, que jo crec que vosaltres no l'heu vist com a step en aquest grau, no? Jo crec que al final els sistemes, bueno, potser heu dit step, però jo crec que no li vau dir un altre nom. Una funció que li deu com, segurament amb la lletra U, m'imagino. Pot ser? No hi ha respostes, per tant, suposaré que li deu step. Val, sí, U li deu step. Bueno, estic suposant que li deu estar. Bueno, doncs, si més no, quan jo donava classes, vale, li deia graó unitari, que és el que esteu proposant en el xat. Llavors, realment, és aquest, no? El graó unitari és una funció que veu treballar moltíssim a senyals i sistemes i que justament fa això, no? Les valors d'entrada que tinguis te'ls mapeja a 0 o a 1. I aquesta funció, en anglès, se diu step, que vol dir graó, o pas, tot i que té més a veure amb el graó, o també de vegades podeu llegir que es diu com a Heaviside. Val? I les sortides són 1 i 0. Llavors, aquí una mica hauríem resolt el problema, no? D'agressió o classificació, doncs és amb l'estep, no? Si primer tot fem la regressió lineal. Doncs, sí, aquesta part és la màgica, eh? I ja entenc que és la complicada, però almenys suposem que la tenim. Llavors, el que fem senzillament, ens posem els valors, fem una projecció lineal, tots els valors d'una classe com a negatius i l'altra part com a positius, ho passem per un graó i ja està. Tindrem els elements d'una classe, els gats, representats com un 0 i els gossos com a un 1. Sí? Veieu això? Aquest exemple que us he fet abans amb els gats sobre, i els gossos sobre una variable d'una sola dimensió, A, la podeu pensar també en casos en els quals la dimensió d'entrada, la dimensió de x, no és un escalar, no és unidimensional, sinó que en té dos. Crec que l'altre dia també us vaig donar aquest exemple. Doncs imagineu-vos que podeu classificar entre gats i gossos combinant dades com el pes i l'edat. Llavors, en aquest cas, si intentem mapejar les nostres dades, els punts d'entrenament quedarien sobre un pla. I en aquest cas, la classe, podeu pensar que sortiria de la pantalla i el que faria més que tota aquesta part d'aquí seria com un 0 i aquesta part d'1 d'aquí m'apareixeria com un 1. Val? I seria com un graó, però de dues dimensions. Una mica, crec que després tinc una imatge que ho mostra. Val? Llavors, això és el que voldríem fer. Llavors, anem a pensar a nivell matemàtic com podem aconseguir aquest resultat de resoldre el problema de classificació a nivell pràctic.
Val. En el proper dia veureu que en xarxes neuronals, per estimar els seus paràmetres, per estimar aquests pesos, aquestes Ws i aquestes Bs, necessitarem poder calcular les derivades de totes les funcions que hi ha en una xarxa neuronal i que no siguin zero. Llavors, el grau, que està molt bé com a nivell conceptual, té la pega que aquí la seva derivada, el que es diu, diguem, el seu gradient, és zero, perquè és completament horitzontal. I aquí també. I això és una propietat que és fatal pel que voldrem fer després, que serà estimar els paràmetres de les xarxes neuronals. Per tant, el que farem, en lloc d'utilitzar el grau, utilitzarem una aproximació de grau. Aquesta aproximació de grau és la funció sigmoide, que és la que teniu en aquesta gràfica. No sé si l'heu vist mai, aquesta funció, però la seva expressió és aquesta, és 1 dividit entre 1 més e a la menys x. La funció que sigui, la podem intentar representar. La gràcia d'aquesta sigmoide és que, aquesta funció sigmoide és que està centrada sobre 0, com el graó, que valors positius tendeix cap a 1, no arriba mai cap a 1, malgrat que potser aquí en aquest dibuix sembli que arribi cap a 1, però ell no hi arriba mai, veureu que mai arriba a 1, perquè això caldria que això fos 0, perquè arribes a 1 i això no arriba mai a 1. I si te'n vas a valors negatius, doncs una mica al revés, no? Això va creixent molt, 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 i sí que va tendint cap a 0, però no arriba mai a 0. Per tant, s'assembla a la funció graó, en el sentit que cap a valors negatius tendeix cap a 0, els valors positius tendeix cap a 1, que a més, a voltant del 0, té un comportament, no puja com a graó, que pujava de cop, però puja de forma bastant brusca, i això la fa que sigui interessant. És un aproximador de la funció graó. I a més, aquesta funció també té l'avantatge que és que es pot calcular la derivada, i que, per tant, en tots els seus punts, i que, per tant, podem calcular els seus gradients, que és el que després necessitarem per poder estimar els paràmetres de la nostra xarxa neuronals. Doncs per aquest motiu, quan el que fem és fem una operació en la qual, al final, si fem una combinació lineal de les entrades i després li posem una sigmoide, llavors direm que el que fem és regressió logística. Aquest logístic té a veure amb l'exponencial que teniu aquí. Llavors, una de les diferències entre regressió lineal i logística és que la lineal, recordeu que en principi les sortides no estan acotades, aquí us teniu aquí apuntat, no? Fas una regressió lineal, doncs la sortida pot tenir qualsevol valor. En canvi, quan fas regressió logística, les sortides sempre estan acotades, mai superen l'1 ni van per sota del 0. Aquí tindríeu el cas aquest que ens us deia en el cas 2D, en el qual, imagineu que les vostres entrades estan sobre un espai de dues dimensions i en aquí el que teniu visualitzat és una sigmoide, però de dues dimensions, que té aquesta forma, i que amb els dos colors que teniu aquí pintats una mica us diu en quines classes assignaríem a les dades segons on quedessin projectades en el pla horitzontal d'aquesta representació. De fet, aquesta figura està extreta d'un dels laboratoris que fareu. Aprendreu a fer un regressor logístic, que és com una aproximació de les classificacions, i el que el podreu fer és poder anar girant la sigmoide perquè us encaixi amb el que voleu fer. De nou, quan intenteu implementar-ho en PyTorch, el que fareu llavors és combinar una part lineal. Quan feu regressió logística, fareu com la part de regressió lineal primer i després li posareu una sigmoide. D'aquesta forma, doncs, les sortides ja no estan descontrolades entre menys infinit i infinit, sinó que estaran acotades entre 0 i 1, perquè la regressió logística és com el pas previ, és gairebé com l'aplicarem quan intentem resoldre problemes de classificació. Recordeu que hem arribat aquí dient, per classificar ens aniria molt bé combinar una regressió lineal amb una funció graó. I jo us he dit, la funció graó té unes propietats molt bones, però no les podem aplicar perquè no té derivada. Llavors, el que fem és
utilitzar la funció graó, utilitzar la sigmoide, que és un aproximador de la funció graó. Una pregunta. La sigmoide, sí, seria alguna cosa semblant a la transformada Fourier de la funció UT? La forma és mig semblant, la forma final que queda. Jo ara mateix no tinc present quina era la fórmula de la transformada de Fourier del graó. El graó, bueno, pues, o sigui, és U partit A més J omega. O sigui... Bueno, no sé, era simplement per saber si el sigmoide sortia d'això, però... No, sí, el sigmoide és una definició, no té una relació directa amb la transformada de Fourier. I ara ho jo des que ara mateix no recordo quina és la transformada de Fourier del grau. Solament nosaltres ho tenim més fresc. Però no té una relació directa. Vale. Perfecte. Vale, okay. Que és una exponencial per aquí que potser us hi fa pensar. Vale? Molt bé, gràcies per la pregunta. Val, llavors, si combinem una regressió lineal amb una sigmoide, tenim el que es diu la regressió logística, i per resoldre el problema de classificació encara ens falta un últim pas. Potser segurament vosaltres dieu, bueno, ara ja està, no? Ja he posat tots els valors, els mapejo a valors que o tendeixen cap a 1 o tendeixen cap a 0 i amb això en tindré prou. Però a nivell pràctic, si intenteu programar-ho, us faltarà un últim pas, que és decidir a quina classe pertany cadascuna de les dades que vosaltres passeu pel vostre regressor logístic. O sigui, la situació que tindreu és aquesta. Aquí, en aquest eix, teniu els valors que et prendrien les dades amb la X. I aquí, en blau, teniu la forma de la sigmoide. Llavors, en aquesta gràfica, el que us està dient és que els valors negatius de les mostres, podrien ser les mostres d'entrenament que teniu, doncs una mica el que fan és, quan entreneu el regressor logístic, el que fa és ajustar la sigmoide de forma que els valors verds encaixen amb la part, anem a dir, per la qual la sigmoide és més gran que 0,5, és a dir, aquest valor, el punt mig, i el 0, quan x és 0, això just coincideix amb 0,5. Llavors, aquestes serien les mostres d'entrenament, de forma que les mostres d'entrenament, si ho entrenem bé i tenim unes mostres d'entrenament fantàstiques, que a més estan totes unes al costat i unes altres a l'altre, aquesta seria una possible sigmoide que podies aprendre. Llavors, si ajustem aquesta sigmoide a les dades d'entrenament, si ens arriba una dada nova, veus que ens arriba una dada que està aquí, no? Que té aquest valor de x. I heu decidit la classe. Llavors, si agafo aquesta x i la projecto contra la sigmoide, això em donaria un valor d'aquest estil, no? Un 0,7 o un 0,65. Però aquí hem de resoldre un problema que es diu de classificació. Si al final hem de decidir si és la classe 0 o la classe 1. I no tenim ni un 0 ni un, no? Tenim un 0,65. Llavors, l'últim pas que ens falta és dir, bueno, doncs vaig a fixar un llindar de decisió que segurament tots d'entrada i totes d'entrada diríeu, bueno, doncs és agafo per la meitat, perquè té molta lògica fer-ho així, i si de tots els valors que quan els mapejo contra la sigmoide, si més gran de 0,5, considero que en aquest cas són de la classe verda, i tots els que quedin per sota són de la classe vermella. I ara sí que fem la classificació, que és com, podeu pensar que és com un arrodoniment, no? Que si teniu un 0,65 però només puc usar o zeros o uns, doncs d'acord, li poso a l'1, tal com ho teniu aquí. O potser us recorda temes de comunicacions digitals. Vosaltres sabeu que teniu valors lògics que han de ser zeros o uns, i si us arriba un 0,23, doncs l'heu de mapejar o un 0 o un 1. I típicament, segurament, en general, l'ajustareu en el 0, el valor més proper. Llavors, aquest últim pas, el de llindar, com a primera solució, primera aproximació, podem posar llindar 0,5, però el que faré és donar una mica de voltes a què passa si llindar no el posem al 0,5. Per això té un cert impacte en mètriques, o sigui, en formes d'avaluar el nostre sistema i també una mica ens dona una mica de flexibilitat a l'hora de definir com volem que funcioni el nostre sistema. Intento explicar-ho. Ara us explicaré una mica com s'avaluen els sistemes de classificació,
perquè entengueu l'impacte d'aquest llindar, de si poseu 0,5 o poseu un altre número, perquè això al final és una solució, és una decisió que prenem nosaltres com a enginyers. Val, el primer concepte, per entendre-ho, us haig d'explicar un concepte abans, que són les matrius de confusió. Les matrius de confusió són una eina que permeten avaluar com de bé funciona un sistema de classificació. Llavors, imagineu-vos que teniu això, una base de dades de gats i gossos. Recordeu que l'altre dia vam dir que el que farem és, quan tinguem dades etiquetades, o sigui, imatges de gats, imatges de gossos, i a més sabem quina imatge és gat i quina és gos, serà agafar una part d'entrenament, amb això estimar els paràmetres de la nostra regressió logística, vol dir estimar els pesos i els biaixos de la part del regressor lineal, i després ho passem per la sigmoide. Vale? Això seria, les dades d'entrenament servirien per estimar aquests W i aquestes Bs. I després, amb les dades de test, podem avaluar si com de bé o malament funciona el nostre sistema. Llavors, imagineu-vos, doncs, que agafem amb les dades de test, entrenem el nostre sistema i ara volem saber si funciona bé o malament. Llavors, agafarem les dades de test. Aquí que posa Ground Truth, en català es diu veritat terreny, vol dir com les... Què passa si jo miro les meves dades, què em diu l'etiqueta de les dades? Anem a suposar, per lligar-ho amb els gats i els gossos, que suposem que en aquest problema els gossos són la classe positiva i els gats són la classe negativa. I disculpes per la gent de vosaltres que us agradi més els gats que els gossos, però com que a mi m'agraden més gossos que els gats, doncs poso el gos com a positiu i com a negatiu, però és irrellevant, podíeu fer-ho al revés. És només perquè ens entenguem. Val? Per ara, suposem classe positiva, el gos. Si la classe positiva és el gos i a la meva notació de veritat terreny, la meva notació diu que és un gos, llavors miro la columna seria el que ha predit el meu regressor logístic, el meu sistema d'intel·ligència artificial, què m'ha predit? Que això era un gas o era un gos? Si ho ha predit que és... si ho ha predit bé, si era un gos i el sistema ha predit que és un gos, diem que això són positius veritat, de veritat, certs, positius certs. I si no, si ha predit que és positiu i era mentida, doncs serien positius falsos. I al revés, si m'ha predit que és un gat, seria la classe negativa, però de fet era un gos, llavors el que tenim és un negatiu fals. I si m'ha predit que era negatiu, és a dir, un gat, i realment era un negatiu, era un gat, llavors un negatiu cert. Nosaltres el que voldrem és que quan passem les dades d'entrenament i avaluem el sistema, que tot, o sigui, aquestes matrius el que fan és comptar quant tens de cada, quant tens d'aquests, quant tens d'aquests i d'aquests. I això és una forma de donar resultats, donar omplint aquestes matrius. Sí? Es voldrien doncs, que tots fossin o certs positius o certs negatius, és a dir, que el sistema ho fes bé. Aquí teniu una mica un altre exemple, però sense gats i gossos, sinó que amb embarassos. També teniu aquí les prediccions i aquí la veritat, no? El que en el vostre cas, si tenim dades anotades, doncs les anotacions. Tot i que està una mica girat, no? Perquè aquest no segueix exactament el mateix esquema que tenia aquí, que tenia de com estan posats els positius o negatius. Potser els canviareu pel proper dia, que sigui més fàcil. Però, bàsicament, si aquí es parlaria d'embaràs, per tant, el negatiu fals, si, cert, vol dir si el metge diu que no està embarassat, és un senyor, per tant, no pot estar embarassat, o si és una senyora embarassada i la doctora diu que està embarassada, doncs serien positius, però serien certs, tant positiu o negatiu, i si no, doncs serien negatius, serien falsos, positius o negatius. Llavors, tota aquesta història, per què us ho explico? A partir d'aquestes mètriques, a partir de les matrius de confusió, es poden calcular números
I un d'ells és la exactitud, en anglès seria accuracy, que el que diu és, de totes les prediccions que has fet, quantes d'elles, totes les prediccions, en aquest cas seria quants gossos hi havia, no? Quants de totes les prediccions bones que has fet, quina proporció de prediccions bones que has fet respecte a totes les prediccions que has fet? O sigui, sumes els valors de la diagonal, els true positive i els true negative, que serien tots els gossos detectats correctament i els gats detectats correctament, i divideixes entre totes les prediccions que has fet. Si tot el que has predit és positiu, o sigui, si tot el que has predit és cert, llavors l'exactitud serà 1, seria com el màxim. Si voleu, penseu que és el 100%. Vale? Això és un número que us dona, us comença a dir com deia funcionar el nostre sistema. I això ho veureu en les pràctiques. Les pràctiques farem, utilitzem aquest tipus de mètriques, de valors, per saber si els nostres classificadors funcionen bé o malament. Llavors, relacionats amb aquestes mètriques, n'hi ha unes altres que es diuen precisió i record, en anglès serien precision i recall, que no són ben bé l'accuracy, l'exactitud, sinó que són mètriques que són complementàries. Si per una banda, fixeu-vos, la precisió que ens diu és de totes les prediccions positives, per tant, de totes les prediccions de gossos que hem fet, ens diu, agafa totes les prediccions positives, que és això la precisió, tots els gossos que has predit, i divideix-lo per tots, agafa tots els gossos que has predit correctament, disculpeu, agafa tots els gossos que has predit correctament i divideix-los entre tots els gossos que has predit. Això és la precisió. Per tant, la precisió que et diu és, de totes les prediccions de la teva classe positiva, que en aquest exemple que estem seguint és els gossos, quina proporció és correcta dels que has predit de la classe positiva. Hi ha una altra mètrica que es fa mirant aquests dos valors i que és complementària, que és el record. I que de vegades la gent no és conscient d'aquesta mètrica. Tenim tendència a només mirar-nos aquesta. Però aquesta és igual d'important. Aquesta mètrica que diu és de tots els gossos que has predit correctament, divideixo entre els que has predit correctament i els falsos negatius. Els falsos negatius són aquells gossos que no has detectat. És a dir, aquí el que estem fent és estem mirant la proporció dels gossos predits correctament entre tots els gossos que hauria d'haver trobat, que és diferent de la precisió, en la qual la precisió et diu quina proporció dels gossos que tu has dit que eren gossos realment ho eren. Però la precisió no et dona informació de si te n'has deixat, si t'has deixat de trobar gossos. El record sí que et diu dels gossos que hi havia, quina proporció has trobat, si els has trobat tots o no. Però, per exemple, el record no et dona informació de quan li has dit gos a una cosa que no era un gos, perquè no es mira els falsos positius. Llavors, la precisió i el record són mètriques que es complementen, no? Que tenir informació d'aquestes dues mètriques és el que és interessant. Amb una de sola, doncs, tenim una fotografia incompleta de com funciona el nostre sistema. I potser hi haurà aplicacions que ens interessa molt una i no pas una altra. No? Potser de vegades els metges, per exemple, quan fan diagnòstics, tenen molt present això. Diu, què passa si dono una medicació a un pacient però que potser no està malalt? Però si tinc una probabilitat de que estigui malalt, jo no estic segur o segura, què passa si li dono si no li dono? Dius, bueno, si no li dono, potser m'estic equivocant molt, no? En canvi, si li dono, mira, si no està malalt, doncs mala sort. Són d'aquest tipus de decisions que, per exemple, els metges prenen i en molts altres casos de la vida doncs, es prenen i en els quals l'aprenentatge automàtic i et dona una sèrie de mètriques que ajuden molt a tenir-ho present.
Llavors, tota aquesta explicació, per què us ho deia? Perquè estàvem parlant del llindar de decisió quan tenim una, en aquest cas, una relació logística. Llavors, el llindar de decisió, que podria estar al 0,5, el podíeu posar en altres valors. I segons on el poseu, tindreu, el que estareu jugant és amb la precisió o el record. Si poseu un llindar de decisió aquí dalt, molt alt, el que esteu fent és, si suposem que la classe verda és la classe positiva, si ens estem fixant en la classe positiva, voldrà dir que estem sent molt exigents abans de predir que una mostra és de la classe verda, perquè haurà de ser una mostra que tingui, si les mostres les mapegem, el 0 està aquí, no? Hauria de ser una mostra que vingui, sí, d'aquí cap aquí, no? Tota aquesta part d'aquí, estic fent, baixant per aquí verticalment, totes aquestes mostres, totes les que entrin per aquí, seran verdes. Però tota aquesta marge d'aquí, que és positiu, amb aquest llindar l'estaré encara considerant que és vermella. Per tant, aquí estic sent molt exigent abans de predir una mostra verda, però potser no estic sent tan exigent a l'hora de predir una mostra vermella. O sigui, són molt complementaris. Si som molt exigents a l'hora de predir una mostra verda, pot passar que ens en deixem de detectar. Per això el recall baixa, si pugem al llindar. La precisió augmenta, el recall baixa. Si ho fem al revés, si el que fem és aquest llindar d'aquí, doncs ara què està passant? Ara, si el llindar és aquest, ara aquí canviaria tots els valors d'aquí cap aquí, tots aquests, entressin per aquí, serien predits com a verds. Per tant, segurament ens colarien algunes mostres vermelles que estaríem predint com a verdes. Per tant, la precisió és esperar que ens baixi. Quan estan de les nostres petites verdes, de vegades ens equivocarem perquè realment seran vermelles. Ara bé, segurament ens en deixarem menys de verdes, de predir de verdes. Per tant, el record augmentarà. Doncs aquestes dues mètriques, durant el curs, sortiran constantment i crec que aquest és un bon moment com per introduir-les. Algun dubte sobre aquestes mètriques? Hem vist la precisió, el record, l'exactitud, l'accuracy, que són els valors de la diagonal. Molt bé, gràcies per la retroacció via chat. Seguim, doncs. El perceptró. Val? Ara, que he explicat el problema de la classificació binària, com es relaciona la regressió amb la classificació binària, anem a veure com la podem resoldre amb un perceptró. Bueno, crec que potser ara ja portem els 50 minuts. Fem ara el descans i després anem a l'arquitectura, us sembla? Crec que pot estar bé. Vale? Doncs fem ara el descans, paro el vídeo i després seguim. Fem 10 minuts de descans. Vinga, fins ara.